una composició, primer que tot, que m'estimo molt per tot el que ha suposat el procés creatiu, que al final ha estat una mica indagar en la vida de Josep Vallverdú, i això és el que intenta ser aquesta sardana, un viatge a través de la vida. Ser una persona, una eminència, sobretot de segle XX, però que ara també està entre nosaltres, doncs sí que he agafat molts referents, sobretot en la composició de la música catalana, com podria ser Joaquim Serra, o Eduard Toldrà o Juli Garreta, que a més ell me n'havia parlat. I amb tot el respecte i admiració he intentat fer una mica de guinyos per fer això, aquest viatge que narrés els girs de guió i sobretot conservés aquest esperit més aventurer o juvenil que Vallverdú ha utilitzat tant en les seves obres més importants. Perquè a mi m'han dedicat moltes coses. M'han dedicat pastissos, m'han dedicat festivals, però sardana mai. No, m'alegro molt, és una cosa fantàstica. A més de Balaguer.